Benvinguts a l'Idíl·lic, el podcast itinerant del gènere fantàstic. Avui som a la llibreria Bookman de Figueres. Ja és el segon cop que passem per aquí i el tercer, si contem quan vam venir a fer una mica de primer contacte amb la campanya de mecenatge per fer aquest espai Bookman. I avui som amb el Raül Valen, que és guionista de còmics, escriptor de ciència-ficció sobretot, però ja en parlarem, que toca molts pals, de molts relats. I fem el programa amb crossover amb la Batcova, amb l'Albert Tarrés, que el tenim aquí amb nosaltres també, aprofitant que una gran part del programa serà referenciat a còmics i que aquí qui té l'experiència de còmics és l'Albert, no tant jo. Jo tot just estic començant a introduir-me en el món del còmic. Oi que sí, Albert? Sí, jo faig tot el que puc per adoctrinar-te. Va bé, el procés va bé. I això, farem un programa parlant sobretot de dues de les obres del Valen. D'una banda, el còmic Los hijos de Jápeto, que el tenim aquí, que és de ciència-ficció i és tot un viatge en tots els sentits, també a nivell metafòric i filosòfic, i també el llibre de relats, Entre la nada i la incertidumbre, que té 13 relats, que fa molt poc que es pot adquirir i que podeu llegir, i que també són relats de ciència-ficció. Així que, si us sembla, comencem. I comencem parlant de còmic, perquè gran part de la teva trajectòria, Raül, és en l'àmbit del còmic. L'Albert s'ha documentat per veure una mica què és el que has fet i ara ens farà una mica de recorregut, no? A mi m'agrada sempre veure una mica la trajectòria d'algun creador, sigui dibuixant, sigui guionista, què és el que l'ha portat a l'obra de la que es parla el dia que se'n parla, no? He estat mirant i et defineixes com a guionista, adaptador, escriptor. També m'ha sortit una informació molt curiosa que, si tenim temps, hi entrarem un moment, que serà tot el tema de Zucate. Zucate, sí. I et defineixes en més d'un lloc com a amant de la cultura japonesa, japonòfilo en castellà. També, sí. En la teva trajectòria has treballat amb bastantes editorials. Has estat en Cascaborra amb els números número 26, 56 i 81 amb Covadonga, 1574, que és un dels que m'he estat mirant amb molt de carinyo, i el Ortiz. A l'editorial Finestres vas treballar amb el Vinyataire? Sí, era part del concurs del Vinyataire. No vam sortir guanyadors dels 3 primers, però com que hi havia una selecció de 15 relats, si no recordo malament, vam estar amunt precisament amb l'Àlex Santana, amb el que vaig fer després Los hijos de Jápeto. Sí, són el Vinyataire, que em sembla que porten 4 o 5 edicions ja d'aquests recopilatoris, tenen el seu prestigi, sempre està molt bé que et vegin allà. També has estat amb Tengo Edicions, amb Los hijos de Jápeto, amb Umbriel, que és la darrera obra. Aquesta ja no hem arribat a temps per aquest llibre. Però està bé parlar-ne perquè és de ciència-ficció, per tant entra completament en el nostre rang. De quan vam dir que faríem això, aquest... No existia encara. No existia encara, vull dir que és una cosa que ens ha passat a l'hora d'arribar a la data d'avui. I també has estat en Verbum, amb el Don Quijote de la Mancha. Tens una trajectòria d'editorials bastant curiosa i completa. I amb Panini. Va ser la primera. Panini, que és Numancia, Hijos de las cenizas, que és dintre del sello Evolution. Aquest va ser el que va obrir la porta a tot, sí. Aquest de Verbum ara és una adaptació, era la primera adaptació que feia, que era la d'adaptar Don Quijote de la Mancha amb un còmic de 80 pàgines, enfocat a un públic juvenil adolescent, perquè està enfocat més a tema de col·legis i tema més didàctic, i ho vaig treure amb Dani Campoy, que és un dibuixant que havia estat amb la Maníaco i revistes similars, i he de dir que jo vaig proposar de traslladar una miqueta el que era el text original, com a mínim el diàleg, amb aquest tipus de dibuix, és a dir, no fer una adaptació meva, sinó traslladar el llenguatge al mateix còmic. I va sortir una cosa molt curiosa, perquè és que el Cervantes ja és molt cachondo el tio ja de per si, i realment va quedar molt maco, no sé, va ser una adaptació. No l'he portat, per això aquest. És un recorregut que Déu-n'hi-do. Quan comences tu a fer guions pels còmics? Com a guionista, com a tal, quan jo em proposo ja dedicar-me únicament a escriure, perquè dintre del còmic porto molt de recorregut, us diré, en el 2002 vaig obrir una botiga de còmics. Ostres, això no ho teníem, I la vaig tenir durant molt de temps, sí. Després vaig estar ficat dintre
2 o 3 grups per fer salons del còmic, entre Terrassa, Sabadell, també vaig estar, dintre de Rubí, en fi. Sí, el que passa és que jo sabia alguna cosa, però no he aconseguit corroborar-ho, no he trobat la informació. Ja, perquè no es va donar, però vam estar quasi tal, en aquell moment ho estàvem fent, ho estava promocionant amb Planeta, d'Agostini, i bueno, vam arribar a un punt i es va quedar allà tot tema polític al final, sempre, és a dir, és el que al final es perd. I era al voltant de quan Planeta va acabar perdent els drets més tard per ECC amb el tema de DC Comics. Just en aquell moment. I va canviar moltes coses en aquell moment. Estava una mica al cas. Veieu com havia de venir l'Albert? No havia pogut corroborar-ho amb una publicació i dir, no, mira, ho tinc aquí. Tal, sí. Llavors, a partir d'allà, te dono una miqueta un salt que vaig fer lo de Zucate. Zucate era una miqueta recollir tot el que jo tenia de l'experiència meva de la botiga, més el que havia fet amb els autors i fer promoció i tal, i el que volia fer era una miqueta promocionar autors, donar a conèixer, en fi. Ho vam estar fent durant uns anys, no vam arribar enlloc, tot i que vam aconseguir diverses coses. Vaig estar fins i tot a Madrid, a l'Expo Còmic, vaig estar a 2 o 3 llocs més, em sembla que vaig anar a València també, amb expositor, i dintre de Zucate, i al final, entre una cosa i l'altra, al final vaig decidir, mira, a mi el que m'agrada és escriure, me dedico únicament a mi, i punto, i ja està. I a partir d'aquí és, per respondre a la teva pregunta, quan jo començo realment a dedicar-me a tot això, que hauria de ser... La decisió ha de ser també un moment d'inflexió, no? De dir, faig un salt de fe, no? En certa manera, de tenir una feina convencional, una botiga, la facturació, tot això, de fer una cosa més creativa, no? Bueno, perquè al final és el que a un li agrada, no? I jo al final escric per necessitat, que això és una cosa que m'agrada a mi dir molt, o sigui, escric per necessitat. Perquè jo necessito... molt aquest perfil últimament, Sí, perquè crec que som molts els que estem en això, no? I si això al final se materialitza en alguna cosa, doncs benvingut sigui. O sigui, al final un té alguna idea, té alguna cosa a dir, si és dintre d'un còmic perquè té l'avantatge que es pot explicar dintre de la part visual, doncs perfecte, i si no, acabarà dintre d'algun relat, com el llibre aquest d'antologia, en aquest cas, no? I d'alguna novel·la que vindrà, que les tinc, el que passa que em fa molta mandra ficar-me en tema dintre editorial. Sí, estan escrites, però falta moure-les, diguéssim. Tinc 3 escrites, però és que sí, em fa molta mandra. Passa que en tot aquest procés d'anar-te reinventant vas tenir la puntilla de la pandèmia, si no ho tinc mal entès. Sí, a mi em va agafar la pandèmia... Home, dir-li puntilla... Sí, no, perquè va ser... O sigui, et va enganxar potser en el pitjor moment i et va obligar a reorientar-ho tot una altra vegada. Quasi, perquè jo ja tenia el de Numancia i el de Covadonga, que els vaig fer amb en Pedro Segade, estaven acabats i se van anar a publicar en març del 2020. Ja. Va. Curiosament, el 14, el 15... Curiosament va passar alguna cosa i se va retrasar. Allà va ser una cosa molt rara, molt rara. Les editorials te deien, mira, és que no sabem què fer, tota la producció queda aturada, les botigues estan aturades, llavors tot el que és producció nacional queda aturat. I allò va quedar així. I de fet el Numancia en el Covadonga em sembla que van sortir amb un mes de diferència, tots dos. Però portaven ja... sembla que des del 2018 o 2019 en producció. Sí, són produccions llargues i a més còmic històric, que sempre porta més feina. I com acabes a Los Hijos de Jápeto? Sí, perquè ja hem vist que tu ets molt fan de la història, amb els còmics històrics doncs t'has recreat, després parlarem d'un dels còmics històrics que hem pogut llegir, que el teníem a la biblioteca precisament, però com dius, vaig a fer un còmic de ciència-ficció dura, perquè a més és un còmic que parla d'un viatge cap a un primer contacte extraterrestre, no? Una selecció de la humanitat, en principi 4 protagonistes, després representa que sembla que s'han passat una mica les normes dels extraterrestres per on jo sé. D'on surt aquesta història i la voluntat de portar-la a còmic? Doncs ve també de la meva inquietud d'escriure aquest tipus de ciència-ficció dura i molt versada amb el que te comentava abans, de que a mi m'agrada molt la dimensió desconeguda i aquest tipus d'història. És a dir, gent, entre cometes, normal, que de cop i solta li ve alguna cosa, alguna influència de fora que és fantàstica i ha de fer front a tot això. A mi aquest tipus d'història m'agrada molt, com el Richard Matheson, el Bradbury, tots aquests, no? Els clàssics. L'Asimov, el més clàssic de tots, soc un clàssic al final.
I llavors què ha passat? Doncs, moltes d'aquestes idees acaben, per exemple, en l'antologia o acaben en algun lloc o acaben senzillament en un Word, allà tancadet, i d'altres sí que tenen una miqueta més de voluntat d'anar més enllà. Llavors, amb el de Happeto vam fer precisament aquest concurs del vinyetaire, que me presento cada any, la veritat, a veure si algun any cau. Sí. És un gran escenari, a veure, per res menyspreable, és un gran aparador. Preu per pàgina és el millor que hi ha. Llavors, tothom els vol apuntar. O sigui, per què serà, no? Llavors, fer 10-12 pàgines a l'any, entre cometes, no costa res. Entre cometes. Per cert, aquest any he fet un de Pink Floyd, que també m'agrada molt, que és la trobada que hi ha del Syd Barrett amb el grup, després de separar-se i tal. He narrat això amb un company, i ha quedat molt maco, no hem sortit, però bueno. És que fora de micro parlàvem de la gran varietat de temes que tracta i això és mostra d'aquest fenomen, no? De dir, no sé, és que suposo que no vols encasellar-te amb res, però bé... És que al final és com dic, és la necessitat. No és... Jo sí que considero que tinc dues parts molt diferenciades, que és la part històrica, que m'agrada molt, soc mig historiador, perquè no tinc la carrera acabada, però la tinc, i després la part del fantàstic, ja no tant ciència-ficció, sinó apropar-me a aquest tipus de fantàstic més de ciència-ficció dura, no? En aquest cas. I llavors, a partir d'aquí, que ens van presentar en aquest concurs i van guanyar, amb l'Àlex, que li va agradar, ell volia fer alguna cosa de ciència-ficció, amb l'estil que té, així molt abstracte i tal, i jo li vaig proposar el més boig que tenia, que era aquest tipus de viatge, no? De fet, aquest còmic el vaig vendre dient als editors: això és el viatge final del Bowman, el 2001, quan es troba amb els extraterrestres. I me deien, però passa alguna cosa més. I no, només això, només el viatge. I el dibuix de l'Àlex complirà. I bueno, allà està. Sí, o sigui, realment és això, el que passa que també hi ha sabut englobar-hi una sèrie d'històries a partir d'aquests flashbacks o realitats paral·leles que es viuen, vides simultànies, no sé com acabar-ho de definir, que et fa patar el cap. Realment és el viatge, però amb vivències. Com deia a l'inici, és un viatge a nivell físic, però també a nivell espiritual o metafísic, no? És un viatge que transforma aquestes persones que han estat elegides, no? Jo confesso que en el moment de sentar-me jo tinc dues maneres de llegir. L'espatxorrada, que dic jo, ja és en qualsevol lloc em va bé, agafo i en l'altre és que hem de dir, aviam, que això és una altra cosa. Aquí estem en un altre tipus d'història i m'hi haig de posar molt bé. Anava preparat perquè la vaig llegir abans jo i li vaig dir, escolta, que... I veig moltes referències de dibuixant a l'estil del Sienkiewicz, com hem comentat abans, molt més extremat, amb un colorejat molt histèric en alguns moments, que li escau bé, o sigui, el color per mi encaixa perfectament. Quan canvia l'escala cromàtica, canvia la història, i si anem a marrons, passem a vermells, o sigui, ja saps que està passant alguna cosa i el color t'indica molt bé per on t'aniran els tiros, no? Sí que al principi el que jo haig d'admetre que aquest, si no tens una mica de bagatge de lectura i has passat per la mà d'uns quants dibuixants, el primer moment et pot donar una mica de patacada. No és un còmic per entrar a llegir còmics. No, has d'estar un pèl iniciat en això. Sí. I aquí, en vers del que tu deies, jo volia proposar el viatge que el lector formi part del viatge en si mateix. Hi ha un moment que es trenca la quarta paret, és un moment molt anecdòtic, però jo volia ficar-ho dintre, i dintre del que li succeeix als personatges, que tot i que són 4 però realment són 2 els que porten una miqueta la veu cantant, com que hi ha aquest trencant dintre de la pròpia narrativa, volia fer sentir una miqueta això al lector. Llavors, o entres o no entres. Hi ha gent que no entra per el que sigui, per al tipus de dibuix i per la pròpia forma de contar ja la història, i hi ha gent que sí que hi entra. Llavors, si entres, doncs mira, molt bé, benvingut. Com ho vau treballar això amb l'Àlex? Vull dir, quina part és del dibuixant i quina part és teva? Perquè tinc la sensació que aquest còmic, més que en altres, el dibuix
O sigui, que està molt intrincat el guió amb el dibuix. Vull dir que una cosa no està al servei de l'altra, sinó que és com formant part d'una unitat, no? Per norma general, jo sempre parlo amb el dibuixant, parlem molt abans de començar i en el moment que ja decidim i tenim el contracte, jo li entrego el guió complet. En aquest cas va ser diferent, perquè vam fer una escaleta i a partir de l'escaleta anaven com per parts i l'Àlex també proposava moltes coses de què volia dir. I llavors, com que té aquest tipus de dibuix, moltes coses va quedar dintre del dibuix i d'altres jo havia de reflexar-ho amb el text. Llavors aquí sí que va ser un mix, una miqueta, que és l'única vegada que ho he fet, i si repeteixo amb ell doncs ho tornaríem a fer perquè al final és el resultat el que compta amb tot això. I va ser al final tirar per aquest camí de dir hi ha un tipus de lectura que està molt trencada i ja entenem que el lector ha de posar de la seva part, sumem que el tipus de dibuix no és un dibuix entre cometes agradable per tothom, és a dir, com deies, s'ha de tenir un tipus de bagatge ja per tenir aquests tips lectors per poder entrar. A més, en parts de la història és incòmode, però buscat. Buscadament incòmode, perquè el que t'estan explicant tampoc és agradable, perquè està passant alguna cosa que és relativament greu, o molt greu. I a mi em funciona molt bé, jo puc entrar amb molta facilitat, amb ella a mi em va costar més, pel dibuix. Però jo crec que funciona molt bé, el que passa que jo entenc que si d'alguna manera tu has hagut d'adaptar l'escriptura a l'estil del dibuix, no? Per poder aprofitar les virtuts i carències que pugui tenir aquest dibuixant. En un 50%, te diré. És que no saps què passa? Com que va ser tan anar i tornar constantment, o sigui, era una cosa entre escriure i fer un petit story d'una part, després acabar de ficar-ho, o sigui, es va muntar com a peces, llavors, i també ja ha passat anys realment d'això, perquè clar, una cosa és quan es va publicar, després és quan ho vam escriure, però sí que recordo molt d'estar parlant cada setmana amb l'Àlex, ell i jo, de com resolvíem o com ens enfrontàvem a alguna cosa nova. Per exemple, hi ha un moment que surten japonesos, perquè hi ha una època japonesa, i vam estar parlant de com afrontem això, i jo li vaig dir, ha de ser més sec, ha de ser amb tons més que la paleta no tingui degradats, per exemple. Ens vam basar en una pel·lícula que m'agrada molt, que és la de Harakiri, del Masaki Kobayashi, i vaig dir, mira, ens basem en tot això, llavors a partir d'aquí, traiem alguna cosa, i perquè jo vull explicar això, vam partir pel tipus de la narrativa on anaven, i en el moment que teníem allò, passàvem al següent pas, i o sigui, es vam acabar de muntar amb un puzzle una miqueta d'aquesta manera. Clar, jo veia el dibuix i pensava, és que realment aquesta història amb un altre dibuix seria una altra història. Sí, seria molt diferent, perquè realment el que t'està transmetent, t'ho està transmetent molt el dibuix, més que el guió en alguns moments. Completament. I hi havia moltes coses que ho deixàvem ja perquè fos el dibuix qui ho expliqués. Perquè la pròpia... Sobretot a mesura que es va avançant la història. I tant. I llavors l'essència pròpia de lo que era el dibuix... Clar, hi ha una cosa, per exemple, en aquest còmic no presento, faig spoiler, que no és ni un spoiler, però no hi ha extraterrestres en aquest còmic, i en aquest sí. Llavors, hi ha una decisió que has de prendre que és, com represento un extraterrestre? Llavors, a partir d'aquí, tens 1001 opcions, perquè... Aquí tinc moltes preguntes, però no les faré aquí perquè rebento el còmic. Sí que van fer comentaris de referències, i tu en el còmic al final parles de Contact i ell parla de... A mi m'ha donat una vibra de Solaris. No sé si hi ha les dues coses. Sí, tinc claríssima. La de Solaris la veig, però en 3 punts. Solaris era una cosa que tenia molt present jo a l'hora de fer el còmic. És un gran llibre, Solaris. És que era Solaris i 2001. Eren les dues pel·lícules de referència a l'hora de partir d'això i que al final no deixa de ser un primer contacte extraterrestre. És a dir, com contactem amb un extraterrestre. Però jo no volia la típica cosa de contactem i ja està i ens quedem allà, sinó que volia anar una miqueta més enllà, com van aquestes dues pel·lícules. En aquest cas, que és un llibre de l'adaptació, me quedo amb la de Tarkovsky, tot que n'hi ha 4 adaptacions de Solaris. Però va més enllà perquè a mi m'agrada molt com te presenten els extraterrestres
i te diuen a partir d'aquest punt depèn de l'ésser humà el que faci o el que no faci. I era en aquest punt exacte en el que jo em volia quedar. De fet, salvant les distàncies, és com a les pel·lícules de terror, de slashers, que han matat a tothom i només queda una persona viva i dius, vale, i aquesta persona que queda viva, què li passa després, que sempre es queden aquí, no? Doncs tu has volgut fer una mica això amb la ciència-ficció, no? De dir, hem contactat amb els extraterrestres, val, i ara què? No? Hem d'anar a veure els extraterrestres, com triem? Això era un dels temes també. Com es triaria qui serien els representants de la humanitat? No sé si era un dels temes que tu volies posar sobre la taula. És que com que volia parlar de diverses coses, per mi és un apropament més a el que és l'ésser humà però com a alma, és a dir, què significa l'ésser humà i si n'hi haguessin extraterrestres al final, què significa per ells un ésser humà, no? Perquè són molt complexes i nosaltres, entre cometes, ni ens entenem entre nosaltres, llavors ara t'ho explica amb un de fora què tal. Llavors, una de les coses que vam acabar plantejant va ser, bueno, la forma de plantejar aquests extraterrestres és ficar els protagonistes dintre d'aquest viatge, però que aquest viatge serveixi també per l'actor, que sigui un viatge en si mateix. I de fet, una segona relectura te dona més aquest... De fet, això que comentaves de com a ànima que és l'humanitat, és curiós perquè quan els protagonistes diuen és que no sé per què t'han triat a tu, perquè jo sóc científic i tu no ets res i tal. Clar, realment si vas a això és que no t'han triat per la teva professió, sinó t'han triat per alguna altra cosa, no? Aquí està el tema, sí. Sí, això és que hi ha un moment en què dius... Hi ha els protocols del SETI que estan mig insinuats sense dir el nom del primer contacte, no? Necessites un matemàtic, un biòleg, està tot protocolitzat, no? Un físic, un químic, per poder entendre el que se't posi a davant, perquè no saps què et trobaràs, no? Però aquí no hi ha això. O sigui, sembla que sí, però després veus que no. I després veus que fas brillar la bondat de les ànimes d'algunes persones a dintre de lo ruïn que pot arribar a ser la humanitat. Sí. I és, hòstia, però a més, punyetero, t'haig de dir, aprofites per ficar totes les coses que t'agraden, perquè jo, havent estudiat una mica la teva trajectòria, a tu t'agrada Asimov. Sí. Ja el robot, s'intueixen les lleis de la robòtica. Lo de Solaris, 2001, hi ha moltes referències d'aquest estil, no? I quan ja has dit que també incloïa japonesos, dius, on puc posar, en una obra de ciència-ficció on puc posar en japonès? Saps? Si a la mínima puc ficar alguna cosa japonesa, entrarà. Jo, com que havia llegit que eres fan del Japó, quan vaig veure el japonès ja vaig riure, perquè dic, mira com ha trobat la manera de posar un japonès aquí. Sí, però és que amb cada una d'aquestes vivències solapades, alternades, simultànies, depèn de com tu llegeixis, pots arribar a intuir que n'hi ha algunes que estan passant fins i tot a l'hora, no? Dius, hosti... Jo te faré una pregunta. Succeeixen a l'hora? Jo crec que no. Jo crec que són èpoques diferents i que es repeteixen les vivències. La de la parella em va fer tornar enrere i rellegir, aviam si havia entès jo que eren simultànies, paral·leles, o què estava passant allà, perquè la primera lectura vaig anar una mica allò pim-pam. I vaig veure que m'estava fotent una espinyada, perquè diu, què passa aquí, no? Se m'han escapat detalls, no? I vaig haver de tornar enrere fins a partir del punt de la història que se comença a trencar de la parella, sí. I dius, hosti, jo m'estava imaginant que això aniria d'una cosa i aquí m'estaves explicant una altra cosa. I mentrestant, en la nau veus lo ruïnosa que pot arribar a ser la humanitat, no? I dius, mare meva, estan passant moltes coses a la vegada. Però, per exemple, la escena dels japonesos et serveix aplicant una de les normes del Bushido per explicar un sentiment o un detall que és molt important per definir l'ànima d'aquella persona i què és el que el fa brillar i què és el que després intueixes, hosti, potser l'han triat per això. Aquí lligo amb el que ella deia de a qui tries o quin és el criteri, no? Quin és el criteri, amb el que tu dius del SETI, de si realment hauríem d'anar aquest tipus de persones o no, que és el que està una miqueta solapat, no? Perquè trien 4 de diferents cultures o creences, diguem, però alhora, dintre de la nau, com som així els éssers humans, doncs hi ha d'altres. I aquí no és que es liï, per mi no es lia, sinó que al final els extraterrestres fan la seva i ja està. És una miqueta com que no els importa gaire, no? I jo crec que un primer contacte extraterrestre aniria més per aquesta via
que no per un altre, jo què sé, rotllo ET o qualsevol altre primer contacte que podem... Més naïf. Sí, sí. Que jo llegia i pensava, no sé... Una de les preguntes que a mi em venen quan llegeixo aquesta història és si tu volies plasmar el fet de per què ens hauria de voler una civilització més avançada i alienígena, o sigui, què li aportem la humanitat? Sí. O sigui, no sé si volies llançar-la a l'aire, sí. volies respondre-ho directament o... O sigui, és la diferència tecnològica que intueixes és una bestialitat enorme. Clar, té res a veure. No entenc ni que es puguin comunicar. De fet, hi ha l'androide pel mig, perquè és que si no, no hi ha... traductor. Sí. I dius, clar, és el que deia ella, però per què? Quin interès pot tenir nosaltres? Que som els joguets? O que... Jo, per mi, i ara us curiositat? Per mi, el còmic té 3 finals diferents, que acaben en 3 moments diferents. Però és la meva interpretació, que com que sóc l'escriptor, doncs, bueno, queda per mi. Que no ho he dit mai, ni ho he comentat i tal. No, però si ets escriptor, són vàlides, no? Sí, però en el sentit de que... Sí, però al final un, com a escriptor, expressa alguna cosa, sigui en el format que sigui la història i tal. I després és el lector qui ho llegeix i treu una conclusió. Per exemple, a mi m'agrada dir que com a lector jo connecto o no connecto amb una història, més que si m'agrada o no m'agrada. Perquè el gust al final és, bueno, si te pilla aquell dia, el dia atravessat, pues, bueno, poder no t'agrada alguna cosa, no?, que t'estiguin contant, o si portes un temps així xafat, pues, veure una pel·li trist, pues no entres igual, no? Llavors, però hi ha coses que tu connectes o no connectes. Hi ha autors que a mi m'encanten, però no connecto amb totes les seves obres. I poder hi ha d'altres autors que només connecto amb una de les seves obres. És igual, al cap i a la fi és... El lector treu les seves pròpies conclusions. Que t'agrada o no t'agrada? Pues vale, molt bé, està bé. Que connectes? Pues perfecte. Això vol dir que en aquest tipus d'història, en el que jo he volgut explicar, hem connectat entre lector i escriptor. Que tu treus una conclusió, poder tu em dius és que jo crec que aquesta història va d'així i m'ha agradat perquè he connectat amb aquesta tal. I a mi m'han arribat a dir coses de diversos còmics que jo he pensat, pues, jo és que no he escrit això, ni pensava amb això de tal, però bueno, vale, si tu ho dius, perfecte, o sigui, me sembla bé, no sé, saps? I si és un lector random encara, però imagina't, no?, que l'estiguin ensenyant aquí a l'escola de còmic, no?, i diguin, per què això? I tu, no? Bueno, ho dono per vàlid, al final, clar, és que què fas? Dius, no, això no podeu pensar això perquè jo no he escrit aquesta... Jo no he escrit la història per pensar-la així. Si tu ho has tret i t'ha agradat i has connectat, ole, doncs ja està. No? És una última pregunta molt interessant, la dels records i les vivències. Sí, perquè, bé, ja dèiem de les vides paral·leles, no? Hi ha com una sèrie de vides o d'experiències, com conflueixen. Quan el llegia a mi em portava a pensar si hi ha una part d'identitat de si la humanitat som els nostres records i si d'alguna manera seríem diferents si poguéssim viure alhora moltes vides. Pues aquesta era una de les primeres premisses amb la que em vaig basar per fer la història. Hem connectat. Hem connectat. Ho hem entès bé. Heu connectat, sí. És a dir, és el que proposen els extraterrestres. És a dir, quin interès tens tu com a ésser humà i no m'importa si ets guapo, alt, ric o no, o tens carrera o tal. Jo m'importa com a ésser humà. Però clar, tu ets el mateix si vius en aquesta època, amb aquestes vivències, o ets el mateix si fas això, o ets el mateix... Llavors, al final el viatge trata una miqueta d'aquestes coses. Jo t'he dit que nosaltres, quan vam estar debatent les vides paral·leles, ho veiem diferent. O sigui, parlàvem del tema del Japó, òbviament, el concepte de l'honor, no? Però després hi ha una escena a l'Àfrica que jo deia, també està vinculada amb l'honor, no? I ell deia, no, és la rebel·lia. I jo deia, ja, però també hi ha una part... I clar, vam començar com a discutir entre cometes. Que jo la veia molt clara, la meva, i ella la seva, i és de... Bueno, jo no em vull d'aquí, ella tampoc, no? I és, vale. No, accepto el que ell diu, però la meva primera intuïció és que eren vides paral·leles que tenien un punt en comú. O sigui, que no eren coses divergents, sinó que en el fons hi havia una part de... Jo formo part d'una societat, he estat rebutjat d'aquesta societat i tinc un orgull, un sentiment que està per sobre d'això i que fa que m'és igual el que m'estiguin rebutjant, no?
Al final és el raonament aquest de que si nosaltres seríem els mateixos si haguéssim nascut en una altra època i en una altra civilització. Realment seríem igual? No, òbviament no. Però seríem la mateixa persona. Llavors, al final, què és el que tu et fa ser tu? I això és el que volen saber els extraterrestres, I això no? els extraterrestres plantegen i no sé si ho esbrinen al final. Doncs jo trobo que és una proposta arriscada entre tanta producció o sobreexplotació del còmic palomitero, que dic jo. Sí. No deixa de ser també un xorro d'aire fresc, però que te l'has d'agafar i posar-t'hi amb tota l'atenció. Sí. No, realment, des de que va sortir, hem rebut moltes crítiques amb aquesta línia, de dir, hòstia, això és un còmic per agafar-se, primer, per gent que ja tingui algun tipus de recorregut dintre del còmic, perquè ja no tant la pròpia narrativa, sinó també el tipus de dibuix, també és trencadís en aquest sentit i molt subjectiu. I després que, bueno, si connectes, perfecte. I hi ha gent que no ha connectat i ha dit, pues no me he enterado de nada, esto no me sirve. Pues estupendo, no sé, no... Vale. I ara ens anem a les antípodes, a un altre còmic teu que no té res a veure amb Los hijos de Jápeto, ni en gènere, ni en dibuix, ni en història, que és 1574, La forja de Manila, que de fet l'Albert el tenia ja en la seva biblioteca ja feia temps, i al tenir l'oportunitat de parlar amb tu vam dir, doncs va, el rescatem, el rellegim, i anem a fer una mica d'experiència, no? de contraposició d'una cosa i l'altra. Jo vagi per davant que sóc molt fan del tema militar, l'honor militar, la disciplina i aquestes coses quan estan ben plasmades en una bona història, no perquè sí i ja està. Val? Vas explotar l'època del màxim esplendor dels tercios. Sí. Però agafes una història molt poc coneguda. El que menys es coneix de tota la part dels tercios és Filipines. És de les coses que potser s'ha parlat menys i quan se n'ha parlat és per veure les misèries de quan van perdre Filipines. Sí, l'último de Filipines. L'último de Filipines, això s'ha fet. Però la conquesta i el poder perdurar allà, que tracta d'això, que hi ha un intent de recapturar Manila però per uns altres, que és molt curiós. Jo aquesta etapa haig de confessar que no la coneixia. Jo volia respondre amb això, i d'aquí ve el nom de la forja de Manila, era per què es va voler estar allà. És a dir, la pregunta era quin interès tenien aquelles illes, perquè no era una conquesta com a tal, sinó tenia algun pes. Això és molt actual, perquè ja està passant amb Trump un altre cop. Com moltes coses, no? Llavors... Allà confluïen tots els merders d'Europa, perquè ells volien entrar a l'eterna dèria d'entrar en el comerç en Xina. Els japonesos ja estaven ensenyant la puteta. Portugal hi havia passat la mà per la cara en aquest sentit. Exacte. I mentre estaven a Europa anaven passant altres coses. I aquests es queden allà i estem aquí i ens hem de preocupar nosaltres perquè abans... Sí, és que estan a Filipines. El tema és, quan tu avises que t'està passant alguna cosa, quan han arribat ja no hi ets. Sí, no hi ha WhatsApp. T'han passat per sobre ja. Nunca se pone el sol. D'això estem parlant, que estan a l'altra punta del món. I hi han coses que la meticulositat i rigorositat històrica en quant al tipus de vaixells, armament, com funcionen i tal... És que l'Albert no només és friqui del còmic. És molt friqui dels vaixells, per exemple, i estava mirant els dibuixos amb molta atenció. I tant els vaixells orientals com els dels pirates, com els de la tripulació oficial xina, els que veuen dels pescadors, i els espanyols, evidentment, vull dir, estan molt ben encaixats a dintre de l'estil de dibuix. Pensava que era que no. És que fins i tot hasta el tipus d'espoleta de les armes, cony. Vull dir que aquí hi ha una feina de documentació molt seriosa. Sí, jo vaig anar al Museu Naval de Madrid, a l'Alejandro també, l'Alejandro té una herència militar, de part familiar,
va consultar no sé qui, o sigui, ens vam fotre allà un bon... O sigui, aquí la documentació va ser també dels dos. Vull dir, còmic històric té una documentació, o sigui, costa el triple de fer que qualsevol còmic que sigui de ficció normal. I una pàgina de còmic d'història porta 3 vegades més feina que una normal, precisament per aquest tema. Haig de dir que em pensava que havia atrapat un gazapo i vaig dir que no, estava equivocat, perquè em pensava que hi havia una línia més de canons amb un dels naus i vaig anar a comprovar i no, per l'època era com està dibuixat allà i jo, hosti! Mira, devia saber alguna cosa, si vols. Aquí et diré que Julián, l'editor de Cascaborra, fa molt d'èmfasis en no, això és com una recreació, no? És a dir, vale, no fem còmics documentals, però sí que vull que això sigui una recreació. Una rigorositat. Llavors, com a dibuixant, a mi com a guionista me demana que realment que no sigui història-ficció, sinó que sigui el més proper a la realitat possible, però als dibuixants sí que li diu, tio, has de mirar, has de tenir cura i tal, perquè en té una legió darrere de gent que sempre te mira una miqueta com tu dius, no? És que l'espolón de aquí de tal era del segle tal i tu has posat aquí i la bandera tal, i a mi em sembla bé, o sigui, jo dic, vale, no és una cosa que a mi m'afecti com a feina de guionista, a mi m'afecta més si les coses que estic contant realment van passar allà, si realment van tenir, diguem, el pes que es podria dir que van tenir, etc. A mi m'interessa més això, sobretot donar context. De fet, la ironia d'aquesta història és que si la contrastes amb els últims de Filipines, allà on aquí guanyen, allà perden. Els altres van perdre. O sigui, l'escenari és el mateix, però s'inverteixen les posicions i dius, hòstia, no coneixia això, però clar, com que sí coneixia l'altra, que és la que acaba malament, dius, punyeta, hòstia, per què ho van fer tan bé i després tan malament, no? Sí. Com va passar... I encara em va agafar més interès per saber, hòstia, com collons van aconseguir assentar-se d'aquesta manera, siguent com eren i amb l'ajuda de la que disposaven, ajuda entre cometes. Sí, perquè era... Aquest, el Juan Salcedo, que és el protagonista, és el net del Legazpi, del Miguel de Legazpi. Sí, aquest sí que el tenia controlat. Que és el conquistador, aquest té molt de nom, no? Perquè és el que va conquerir totes les illes de Filipines i va ser l'Urdareta el que va fer el primer viatge del tornaviaje, no? El Galeón de Manila, que sempre diem que és com si fos un, però Galeón de Manila es refereix a tots els vaixells, a la línia en si de la connexió, no? El tornaviaje. Llavors, ell era el net, si no recordo malament. El net o el nebot? El net, em sembla. Però bueno, és igual, va morir jove. Va fer tot això i va morir, em sembla que amb 27 o 28 anys, d'un refredat. O sigui que allà mories com... Estil tirant-lo blanc, eh? Sí. Dona igual que te pateixis allà mig pirates, és igual, ja després moriràs amb una grip de tal. O sigui, bueno. I llavors, per posar-te una miqueta en context, aquí el que a mi em va agradar d'aquesta etapa, segurament te sonarà molt una cosa que es diu Los combates del Cagallán. O Cagallán o Cagallán, no? Em sembla que es diu. Que sempre es ven com que va ser una lluita entre tercios i samurais. Sempre es ven així. I fins i tot hi ha còmics, i hi ha llibres, i hi ha algunes coses, i he vist moltes coses d'aquestes, que no pot estar més errat. Perquè, primer, samurais allà no van haver-hi mai, sinó que tot això feien un conglomerat que es diu, que jo aquí intento explicar-ho molt bé i crec que ho deixo molt clar, que es diuen els pirates Waco. El concepte de senyor de la guerra de l'època. Ho he trobat fascinant, perquè això és molt més plausible que altres coses que jo havia llegit. Exacte. Ni van ser allà un exèrcit de tercios envalentonados i tal, ni els altres van ser samurais... T'hauria agradat que fossin samurais a tu. Home, un combat allà tercios samurais hagués estat bé a la història, però no es va donar. Bueno, una pena. Mira, faré un parèntesis. Estic fent un còmic molt gran, amb 2 tomos i tal, que és de la història de tots els espanyols que vam estar allà durant el segle ibèric, que és justament en aquesta part, que vam estar al Japó i que té a veure amb una cosa que es diu els 26 màrtirs de Nagasaki. Nagasaki la va fundar un espanyol, de per què es va tancar Japó, en fi, és molt interessant això, sortirà, arribarem. Té a veure amb això i té a veure molt d'aquesta documentació, perquè arriba aquí. Llavors, la idea de tenir Manila i de quedar-se allà a Manila i de per què era tan important era, primer, perquè els portuguesos, tot i que per aquesta etapa érem un únic país, si es pot dir país en aquell moment, però era un conglomerat, però fora d'aquí d'Europa es pagaven igualment, és a dir, tant era,
I després una cosa curiosa que és que tant els xinesos com japonesos, ara que estic fent aquest altre còmic tal, tothom que era estranger, és igual el que fossis, eres estranger, eres el mateix. I punto, no hi havia distinció. I tu deies, no, és que jo vinc d'Espanya, jo vinc de Portugal, jo vinc de tal. I diu, no, m'és igual, tu ets... Tu no ets dels meus, ja està. En Japó li deien el gaijin, tu ets de l'etapa Namban, tu ets el mateix i punto, no me vengues con històries i tal, que si tu rei o no tu rei. I aquí passava una miqueta el mateix amb tots els que eren renegats de la part de l'imperi Ming que ja no volien, que eren senyors de la guerra, que es van convertir en pirates, i s'ajuntaven els que venien d'una illa una miqueta més lluny, que era la part d'Okinawa, que en aquell moment no era Japó, i del propi Japó, que eren també els renegats. Tot allò es va fer un poti-poti, que eren aquests wako, o diguem, de la història europea li diem wako, perquè era com una petita traducció, però entre ells també eren com petits grups i senyors de la guerra. D'entre tots aquests, un que va destacar molt era el Limahón, el que veiem aquí, que és l'antagonista, o per no dir el villano, no? Però era l'antagonista d'aquest. I de fet, aquí passa una cosa que no ho van poder representar bé, perquè és que no cabia en el còmic, perquè ell va arribar amb 60 vaixells i 5.000 homes dintre. Però no eren 5.000 homes de batalla pirates. No, aquí és on te volia arribar jo. Aquesta part de la història és la que trobo més interessant, i és la de aquesta expedició no és una expedició d'invasió militar, sinó que és per crear un assentament que perduri. Sí. I vens amb els oficis i els materials per construir la teva civilització en aquell lloc, no? Sí. I és, clar, es troben amb això, amb aquesta resistència dels espanyols, que s'organitzen com poden quan veuen aquella avasallada que els hi ve a sobre, però clar, darrere no hi ha els 5.000 tios amb armes com ells es podien esperar, no? I de fet veus la perplexitat de però què està passant? O sigui, això no són 5.000 soldats, no? I això està molt ben reflexat. I una cosa que volia destacar més és, i això ho explico molt més amb aquest altre còmic que estic fent, que succeeix al Japó, i era la diferència tecnològica entre Europa i Àsia. Sí, amb dos vinyetes tu has pentinat d'una manera claríssima. Sí, hi ha una escena que estan amb escopetes i li peten i no van i tal. I això, mira, hi ha una escena que estic ficant a l'altre, que és real, no? De l'altre còmic, va anar un vaixell que va estar a la bahia de Nagasaki i dos exèrcits japonesos van trigar una setmana en enfonsar aquell vaixell, que era portuguès. Una setmana. I es va enfonsar perquè el capità li va prendre foc i es va suïcidar allà amb el vaixell. Ni tan sols el van enfonsar ells. No el van enfonsar ells. O sigui, la diferència tecnològica era com si apagarés allà amb els neandertals un tanque militar. O sigui, aquesta era la diferència tecnològica que n'hi havia entre tots dos bàndols. En el Museu Naval de Lisboa encara alardegen d'això, molt interessant. No ens podien enfonsar els vaixells, els havíem d'enfonsar nosaltres. Que jo ara faré, però, d'advocada del diable. Si jo llegeixo aquest còmic ara, que s'està posant molt contra les cordes tot el que ha sigut el colonialisme espanyol, com ha estat per tu com a guionista explicar aquesta història sense posar-te en un jardí patriòtic? Perquè jo sempre a la història parlo de persones. Punto. No m'interessa per res la política. Per mi són persones. Llavors, allà eren persones atrapades en un lloc que estan sols, el que se la ve a sobre són 60 vaixells amb pirates i aquí hay que sobrevivir, com se pueda. Ja no tant és una cosa com l'altra, també al Tarannà d'aquell moment, lògicament, ells lluitaven per un rei i els altres lluitaven per tenir un tros de terra, en aquest cas, no? D'aquí. Amb l'altre, per exemple, i ara faig una miqueta entre spoiler i promoció, el que acabo de treure, que és el de Ortiz, el que caminó con ellos, que és aquest últim, que trec amb en Jaime Martínez, el gran dibuixant. Aquest, explico, per exemple, és un noi, això succeeix al 1529 a la Florida, s'està començant a no conquistar encara, però sí que ja s'està entrant dintre de la Florida, i aquest noi, que és el Juan Ortiz, amb 17 anys, queda atrapat allà amb un grup d'indígenes que ja havia vingut una expedició abans espanyola i l'havien tractat molt malament.
i llavors els agafen i fan directament la pel·li d'Apocalipto. O sigui, els hi fan això, directament. I el paio sobreviu. I com sobreviu? Pues amb la història de Pocahontas, que és amb les dones de l'aldea que el cuiden i tal, i per això el còmic es diu El que caminó con ellos. I després se'l tornen a trobar i tal. Que després, aquí parlo al final molt que l'he titulat No tengo pruebas però tampoco dudas, de que el John Smith es va basar en aquesta història per edulcorar una miqueta la seva història de la Pocahontas. Perquè la Pocahontas, aquí podríem entrar en un altre meló. Però bueno, la Pocahontas va existir, però ella tenia 11 anys, quan el John Smith va arribar, ella tenia 11 anys, ella no era ningú, i després es va casar i va fer tal. O sigui, tot això d'idíl·lic i la pel·li i tot això no té res a veure. Però bueno, en fi, contestant una miqueta la pregunta, jo parlo de persones atrapades. A mi el que m'agrada és això. I amb els altres còmics igual, històrics. Si us sembla, aparquem els còmics i anem a parlar dels teus relats, d'Entre la nada i la incertidumbre, aquell llibre que inclous 13 relats de mides molt diferents, des de relats de 2-3 pàgines a relats de bastant de pes, i tots tenen en comú que són de ciència-ficció. Vull dir, no hi ha una varietat de gènere, sinó que és una ciència-ficció que es veu molt aquests referents que parlàvem a la primera part, no? De la ciència-ficció clàssica, de les qüestions que planteja. I bé, tu ja expliques una mica al final, t'agrada molt al final de les teves obres poder explicar d'on venen, i comentaves que molts venen d'exercicis que tu t'obligaves a escriure, no? Explica una mica això. Sí, perquè al final això és una cosa que surt d'un. És a dir, no deixa de ser un hobby i una cosa que un té dintre i l'ha de treure. Llavors, al final, jo me faig sempre la pregunta per què escric? I és perquè m'agrada escriure. I ja està. Si després arriba en un còmic o arriba en un llibre o arriba en qualsevol lloc, doncs arribarà. Però no escric perquè arribi en aquest punt. Llavors, abans ho he comentat, en tinc novel·les acabades que estan allà amb un Word tancadet i estan revisades, estan tal, i de tant en tant les torno a obrir, les torno a llegir i tal. Bueno, estan allà. No em fa nosa, no fa res, ja està. Però jo algun dia... Sí, però jo necessitava escriure jo en aquell moment. I en aquests relats, al final, l'antologia, serà la primera perquè no serà l'última, lògicament, són aquests tipus de relats que jo vaig trobar un punt en comú en tots i vaig dir, ostres, si això ho ajunto i tal, doncs me pot sortir alguna cosa que tingui algun fil i tal, però bueno, no? I ho puc posar. I al final va ser això, i no té més incentiu que aquest, i de fet per això al final anava amb una editorial, però bueno, al final l'he acabat publicant aquí a l'Amazon per aquesta raó, perquè bueno, al final és materialitzar alguna cosa que com que ja la tens, està corregida, ja no li donaré més voltes, ja té identitat pròpia, bueno, ho fico allà. I tots tenies clar que seria en format relat? Perquè abans fora de micro parlàvem que hi ha alguns relats que pot ser relat o no? O pot ser una vinyeta, o pot ser fins i tot un acudit, no? És que no saps mai on acabaràs amb certes idees i sí que hi ha coses, hi ha un relat, per exemple, que ho parlàvem abans, que ha estat escrit sense descripcions, que tots són diàlegs només. Sí. Llavors, això sí que tenia clar des del principi que havia de ser un relat. Per què? Perquè la pròpia idiosincràsia de l'escriure te fa fer això, no? I un avantatge que té l'escriptura envers del còmic o del cinema, per exemple, de tot el que sigui audiovisual, és que la literatura tu pots començar a explicar, però fins que tu no dius el protagonista està en una habitació. Tu no saps que el protagonista està allà. Tu te fiques dintre del cap, és com un diàleg intern, fins que tu no diguis que està en una habitació. Llavors, jugar amb aquestes coses m'adonava més peu a fer coses diverses. Per exemple, hi ha un relat que es diu El Sucrocita, que m'agrada molt, no sé, és un dels meus favorits d'aquí d'aquesta antologia, en el qual el personatge està i apareixen, de cop i volta apareixen dues persones allà, ell està sol, no?, en una habitació. També és un dels meus preferits. I apareixen dues persones com dos fantasmes. No, ell primer sent veus, no? Clar, i comencen a parlar i... És un científic que ha de prendre una decisió. I està allà, faig això o no ho faig? I sent algú de, ¿per què no hace nada? Què? No, tu imagina que al moment clau de la teva trajectòria sents una veu que diu, ¿por qué no hace nada? Sí. I clar, apareixen aquestes dues figures i dius, aquests qui són? Què fan aquí? Sí, i només l'estan mirant. I estan allà esperant i tal, i... Ostres, un rotllo observadores de Fringe, no? Sí, aniria per aquí la història i tal. Llavors,
a mesura que tu vas llegint pàgines vas descobrint diverses coses de com està. Això t'ho dona l'escriptura, això no t'ho dona un medi visual, perquè el medi visual, com que ja hi ha alguna cosa visual, ja s'ha de veure. Se t'escapa la vena de la ciència-ficció dura que es basa en ciència, val? Sí. I en aquest veus que hi ha allò de que quan mesures una cosa l'estàs interferint i com que l'interfereixes ja estàs canviant i aquella mesura ja no és del tot real. Sí. Vale? Hi ha tot un teorema sobre això. I passes per aquí amb aquest relat. Sí. I amb altres. Vas tocant altres cosetes. Sí. Al final també m'agrada, un relat no deixa de ser un plot twist una miqueta allargat, perquè al final tu escrius algun concepte o algun detall que tu vulguis fer i a partir d'aquí fas alguna cosa i que no tots els relats han d'acabar en un plot twist, però bueno, si ho té és com que és curt, el que has llegit, ara te canvia el concepte i dius, ostres, doncs el que estava passant no era el que m'estaven explicant, sinó que passa una altra cosa, no? I també volia jugar amb això. Al final és explorar coses i dir, bueno, queda en aquesta part i ja està. No sé. Un altre dels relats que a mi m'han agradat més, ja el vaig a vendre, perquè així algun oient està veient o algú ens està escoltant que digui, ostres, no tinc apuntats els noms perquè jo m'apunto ítems de què va cada relat, no? Però hi ha un relat que és un noi que es troba a una excompanya del col·le, que fa 1000 anys que no veu i està com superalterada i li dona un llibre i diu, guarda mal, no el llegeixis, ja tornaré. I l'estan perseguint uns polis i comença com en plena acció i dius, què està passant aquí? I en un moment donat ell llegeix el llibre i resulta que el llibre està dient els màxims secrets de la seva vida. Sí. A mi aquest punt de partida m'ha semblat brillant i a més crec que és un dels relats que està més ben tancat. Sí? Sí, quan acaba dius, m'encanta aquest final. Sí, és un relat molt rodó i jo el veig cinematogràficament parlant. Vale. Sí. No, a mi és molt dimensió desconeguda. Sí, és molt dimensió desconeguda en aquest concepte. Sí. Doncs mira, te diré que aquest sí que tenia clar el final des de l'inici. És a dir, volia que acabés així. O sigui, era la idea d'aquest llibre que tu el llegeixes i el relat es diu el relato de tu vida? No, és... Jo tinc apuntat el llibre de la teva vida, però és l'ítem que tinc, per tant no sé si el relat es diu així. No està aquí? No, perquè està tapat amb la banda aquesta. La vida... Sí, és el relato de tu vida. És que m'ha va costar trobar el nom, M'ha va costar trobar el nom. A més, el nom és molt Tze Chiang. La vida són paraules. La vida són paraules. La vida són paraules. Que tu imagina't que saber un llibre que està dient els teus secrets que no sap ningú. Sí. També, clar, el tio es caga perquè diu, hòstia, això si arriba a les mans d'algú... Després, clar, aquest llibre quan cau a mans d'un altre funciona diferent. Vull dir que... Sí. És curiós. És un dels que més m'ha frapat. Pues en aquest cas era el concepte aquest del llibre i el final. I no sé com, però és com que tens una idea del que és el marc on es situarà, perquè dius, vale, és un llibre, pot ser tal, no sé què... És un món distòpic també, no? Sí, és un món distòpic i després tinc un final per una altra banda que pot donar per una història dramàtica i de cop i volta un dia lligo això i dic, ostres, si lligo aquest final amb això me surt una cosa més interessant. Vale, a veure, vaig a provar, a veure, i vaig a provar, acabo escrivint el relat. I ja està. Sí. A mi un que em va fascinar... Sembla fàcil, però no. A mi un que em va fascinar d'entrada, vull dir, és el de la supercomputadora. Supercomputadora, sí. El títol, el mejor ordenador del mundo. Sí, però esclar, estan en un punt en què han creat la humanitat, s'ha acostumat a allò, ha creat dependència i ja no saben ni fer el manteniment. Vaja, em sona amb lo de la IA, això, una mica. I ha passat alguna cosa i tothom entra en pànic, però d'una manera, i dius, hosti, però és que això potser no tardem tant a arribar-hi, saps? Sí. Pues, aquest relat té temps, i jo crec que cada vegada ens apropem més amb aquesta idea. El tema de la IA i el tema d'una intel·ligència artificial i tal sempre ha estat, no? Sempre l'hem tinguda, no? I sobretot dintre de la ciència-ficció és un tema recurrent. Però a mi em va agradar, perquè aquest és molt curt també. Sí, és curt i va, però com una fletxa en el... I és que tenia la idea, tenia la imatge del final de com acabava. Jo tenia aquesta imatge i vas dir... És una mica un homenatge
a la guia de l'autostopista galàctic, no? Sí, també té... Aquest ordinador que té respostes enginyoses. Sí, m'ha falta dir 42. Exacte. No, però la manera en què amb 4 diàlegs creuats, amb gent de diferents rangs i feines, el pànic que traspua cada paraula és... Hòstia, no saben com afrontar aquesta situació. Realment ens enfrontem a lo desconegut ara mateix. Sí. Hi ha una cosa que m'agrada molt, que és un concepte que jo li dic, ho he llegit en algun joc però no me'n recordo, algun joc teòric d'escriptura, que són personatges passius. Són personatges en els quals la trama els absorbeix. És a dir, és un tipus de personatge, com els hijos de Jápeto, per exemple, són personatges que comencen, tenen una vida o una situació X, i és la trama qui li atrapa, i llavors ells han de fer front allà a la trama. Hòstia, el que està passant, no sé, o passa una cosa, o passa això, tal. I a mi aquest tipus de personatge, que se li diu això, un personatge passiu, a mi m'agrada molt perquè és aquest tipus de resolució o de com afronta, i llavors jo m'imagino i penso, ostres, com un personatge així faria front a aquestes coses, o el del llibre, no? Com un personatge, si es trobés, o jo m'atrobés aquest llibre, què faria? O quina situació m'atrobaria, no? Si un llibre que de cop i volta està explicant la meva vida directament, doncs reaccionaria d'alguna manera. Llavors, a mi aquest tipus d'enfrontament m'agrada i és un tipus de lectura, d'escriptura, millor dit, que és de molt es muy de contenido, no, com diria, contengo al final, és a dir, que no és que no sàpigues a on vas, sinó que tu acompanyes el personatge al final. Sí que té els 3 actes iguals i tal, però tu estàs visquent, a mi el que m'agrada és, tu estàs visquent amb el personatge alhora el que ell està visquent, que no s'està enterant de nada. No s'entera. El tema de la reacció també el veiem en un altre relat. És això que aquest és el punt d'aquí a mi que m'agrada escriure amb tots els còmics. Si llegiu l'última pieza, per exemple, faré també aquí una miqueta de tal, aquí yo he venido a vender mi libro. ¿Més libros? Sí. La última pieza trata és un atraco, és una història d'un atracament, però el personatge és un atracador que té una malaltia irreal que només se'n recorda dels últims 6 mesos de vida. És a dir, ara que estem al gener, ell només se'n recordaria des de l'estiu passat fins ara. I ell va oblidant, a mesura que va fent, va oblidant. Però què passa? Que ell era un planificador d'atracaments. I arriba un dia que no se'n recorda que ha planificat un atracament. Llavors, ell utilitza un sistema i pensa, perquè ell sap que té aquesta malaltia, i diu, com puc fer per jo oblidar, si jo oblido coses, com puc fer de saber que l'altra persona m'està dient la veritat? Utilitzaré el joc del memory, que són fitxes, que són parelles. Llavors, si jo et dono una parella amb una persona i jo me guardo l'altra fitxa, i en el moment que me digui alguna cosa, si té la fitxa, jo sé que m'està dient la veritat. Doncs el còmic arranca en el qual ell ja no se'n recorda d'algunes coses i rep un paquet que s'envia a si mateix, ple de fitxes, i diu, vés al banc, que avui toca festa. I llavors comença a sortir gent que té peces i ell no se'n recorda. Ostres, ha de ser difícil actuar quan no recordes de res, no? Clar, i llavors, per això diu, som personatges. Per liar una miqueta més, diré, està casat amb una expolicia. I no se'n recorda, no, que és policia? No, li recorda a ella, i li diu, però tu te'n recordes que jo vaig ser policia? I ell, sí. Bueno, i llavors, són personatges que s'enfronten a una miqueta per lligar-ho, no? Més, que no només és històric i tal, sinó que... No, i de fet hi ha un parell de relats més que són exactament això, de reacció a una situació. Per exemple, el primer, el Rumbo a Nada, tenim... un grup de gent que està en una càpsula espacial, no? Que han fugit, que ha explotat una base, no? Sí. I estan a la deriva esperant que els rescatin, i llavors, clar, passen una estona de dir és que potser no ens rescaten, i com afronta aquesta realitat cada un dels membres, no? De dir,
vale, negació, no? O intento buscar una solució, o ja de perdidos al río, i també una mica la sinceritat de l'últim moment, no? De dir, val, potser em queden uns minuts de vida, què és el que hauria d'haver fet i no he fet, no? Jo crec que aquí era una mica de balanç vital, no? Exacte, sí. Aquí també tenia la imatge final, que de fet és la portada, és la nau, no sé si s'entén una mica, perquè torna a ser un dibuix de l'Àlex Santana, el dibuix, i llavors per això és d'aquesta manera, però és la nau amb el seu reflexe. És el moment aquest. Jo en tenia al cap aquesta imatge, que era una nau apropant-se al seu reflexe, no? I s'apropava dintre d'una negritud d'un espai i tal. I a partir d'aquí va començar a sorgir la resta del relat. A partir d'aquí, tornem a lo mateix. Tots els personatges, com s'enfronten a això, que se'ls hi ve a sobre. I, bueno, és que per mi és un punt de partida en el qual o tinc un marc en el que vull situar alguna història o tinc un final. I vas construint a partir d'aquí. I a partir d'aquí vaig construint. Si surt d'un relat, doncs surt un relat. Si no... Jo confesso que al final era tan obvi que havia de ser aquell que quan el llegeixo em vaig emparellar i tot. Ah, sí? Vale. Quin? És un en què hi ha el personatge està focalitzat en trobar una cosa. I ho arrasa tot en la seva vida personal per localitzar aquella cosa que n'hi ha molt poquetes. La cabina? Ah, la cabina del telèfon. Yes. Hòstia, el que jo estava pensant tota l'estona i surt amb aquell comentari al final i és, joder, m'ha mierda. De mierda, Dic, no pot ser, m'ha llegit el pensament. Dic, perquè és que ho estava pensant, però a veure, aviam, saps? A veure, burro, que ets un burro. Allò era un homenatge ocult a Stalker. Vale. A Stalker. Entrar en la zona i tot això i tal, i com una persona deixa tot el que deixa per arribar a un punt en el que... a veure què. Però bueno, ho vaig fer d'aquesta manera. Punt d'obstinació, persistència, resiliència, perquè és que, o sigui, amb 4 comentaris te'n dones compte del que ha anat perdent a cada pas que fa per localitzar allò. I dius, tio, però a veure, el cost... I què t'esperaves? Què volies que fos? No, dic, a veure si hi ha algun gir, hi ha alguna cosa i tal, i jo, però, tio, saps allò que si l'arribes a tenir aquell personatge davant... Ni fot 3 hòsties. Sí. No? Jo també li he donat. I quan acaba així, dic, mira... Un altre relat que a mi m'ha fascinat, que t'ho deia fora de micro, és que uns hereden una casa enmig d'una mena de poble que hi ha tot de parats així i tal, i una zona que ha estat morta durant molts anys, que tot just comença a reflotar, i es troben a dins del menjador de la casa una mena d'esfera i hi ha un món a dintre. I clar, és ell que li agrada molt els universos de butxaca, vaig pensar, ostres, està mig camí entre un univers de butxaca i la tassa de la Lisa Simpson que fa una... Oi? Una civilització en la dent que li cau i tal. Em va semblar molt bo, sobretot també l'evolució i el final, no? De dir, ostres, és que... Mira, tornem a lo mateix. També tenies clar al final? Sí, en aquest cas sí. Sí, volia fer això, de fet em sembla que és el que es diu ser un dios. I llavors era aquest tipus de final i volia fer un homenatge a aquest tipus de mons... Com li has dit? Mons de butxaca. Mons de butxaca, no? Univers de butxaca i tal. Sí, és una cosa molt explotada. Sí, i llavors dic, ostres, jo crec que m'apega a això o fer tal, i entre que penso que sí que no, ja gairebé tenia el relat ja escrit. És a dir... I de cop ja, ximpum. I de cop i volta, doncs bueno, sí, clar. És que o fas un plot twist, clar, o tens molt clar el plot twist si ho vols fer al final, aquest gir final, que canviï tota l'essència del que estàs llegint, o realment al final és que el personatge o accepta el que li passa o té algun tipus d'incidència dintre del personatge, no hi ha gaire més vies. Però tot ve una miqueta d'això, de dir, ostres, vull explorar això o vull fer un homenatge, no sé, poder aquest va començar per fer un homenatge a aquest tipus d'històries i és a dir, de vegades lligues idees que tens desperdigades de punts, no? Clar, tinc un bloc de notes allà amb apunts només, lo típic, estàs veient una pel·lícula, pause, escric, perquè aquesta idea no és el que ha passat a la pel·li, però m'ha vingut una idea al cap, no? No sé què tal, i escric,
que ho llegeixo dia després i no entero de res. I dius, això de què anava? Esto què és? Però bueno, poder te serveix i lligues coses que no saps per què poden lligar i dir, ostres, d'aquí pot sortir alguna cosa que estigui bé. Hi ha hagut un detall, no els he pogut llegir tots, ja t'ho he comentat abans, però sí que veig, entre el que m'ha comentat ella i el que aneu comentant, que has aprofitat per agafar estils narratius que no et permeten el còmic. Sí, això sí. Has canviat el punt de vista del narrador, de ser un narrador neutre, un extern, només els diàlegs, a ser el pensament i només el que està pensant aquella persona, perquè està recordant el que ha passat. Vull dir, això ho has buscat expressament perquè aquí és una de les coses que potser aquest format et limita més? No tant que limita, sinó que són llenguatges diferents. Sí. Llavors, al ser llenguatges diferents, fer un relat que només sigui parlat podria ser teatre, al final. Sí, també ho dèiem, no? Que podria ser teatre. I hi ha el teatre no japonès, que són 4 símbols i tal, i tot en negre, i són persones parlant, no? Podria ser arribar a ser això, i és una cosa visual. Però explorar-ho dintre d'una lectura també te dona la llicència de que tu pots donar tips de què va la història en el moment que tu vulguis. Clar, aquí està l'avantatge. Per mi és el que deia abans, no? Que en un món visual, de cop i volta, tu tens ja el que és visual i ja ho veus, però tu en un relat pots començar dient el que pensa en el cap un personatge i després de cop i volta, no, és que està en aquest lloc. I, ostres, poder portar ja 4 o 5 pàgines del que pensa ell i tal, però en un còmic no, o en una pel·lícula. Primer has de presentar el lloc, la ubicació, i tal, perquè si no seria un plano allà fixe molt curt i seria Dreyer, no? Allà tot... Cinema d'autor. Sí, sí. Bueno, mira, La Pasión de Juana de Arco, de Dreyer, per exemple, que tot és un pla molt curt d'una cara i tal parlant, que és gairebé un pensament. Que és molt agobiant. Clar, i aquí està la gràcia, que és molt agobiant, no et deixa veure el que és l'entorn, no et deixa veure el que és la part que està fora, no et deixa veure tal... Bueno, i arriba a ser mira, sí, gairebé un tipus de cinema més d'autor que en la literatura és lo normal. Ja no és d'autor, és lo normal, funciona. Sí. I ja per tancar m'agradaria parlar de l'últim relat amb el que tanques aquesta antologia, Lo que no quieres oír, que va sobre morir en pau. Sí. Com ha sigut aquesta idea? No sé si t'agradaria que això funcionés així, que existís aquesta opció. Aquest he de dir que tinc 3 o 4 relats diferents envers d'aquesta idea. Et preocupa? No és que me preocupi morir, però no és tant una preocupació, sinó és... Sempre tenim l'eterna pregunta de què hi ha més enllà. No? Un cop que morim, és l'eterna pregunta que en moltes històries surt. Però si tinguéssim l'oportunitat de morir en pau, com seria? I a partir d'aquesta idea he escrit diverses coses i aquesta és un apropament a aquesta idea. I tinc aquesta mateixa idea vist des d'un altre punt de vista. I llavors aquí el que explico era que una doctora fa una fórmula o alguna història, no? Perquè una mena de substància, sí, no? Com un suero i tal, que t'injecten i tal, i et fa com somiar en el moment de morir, i tu aquest somiar, ostres, t'adona per recordar coses. Sí, és com un somni que barreja records i el que tu voldries que hagués sigut, no? O que voldries que fos en el futur. Sí. No, però aquest és... No és l'últim? No. Lo que no quieres oír... Hosti, pues al final, a veure si està malament això. És que aquest era una primera versió que vaig treure. Jo, com que us he dit que apunto ítems i no el títol, doncs el de Causa de la muerte. Causa de la muerte. Pues no està aquí al final, mira, ho vaig canviar. Doncs aquest és... Causa de la muerte, sí. I a mi aquest, saps què m'ha recordat quan es va complicant el relat? A Ubik. Ostres, sí, me'n recordo d'Ubik. Sí, ho vaig llegir de jovenet. I estava per allà flotant aquesta referència? Pot ser, que dic és una cosa que jo crec que dintre de tot aquest tipus de ciència-ficció més estranya dona peu, no?, a contar històries. Podríem dir que Raül Valen és un càdic sense drogues? Mira, sí, perquè no estava drogat. En el moment d'escriure això no estava col·locat, no? Sí.
O sí? No sé. No. No, s'entén perfectament al final, cosa que a vegades amb el que dic és una interpretació. Costa una miqueta, bueno, pues vale, acabes aquí, vale, molt bé. Però hi ha d'altres que sí que tanquen, per mi tanquen millor. Bueno, és el que dèiem abans, hi ha relats, sobretot el que dic, que connecto més, i hi ha d'altres que els acabes i pues vale, pues molt bé. L'oblidaré ara mateix, ja està, i passo a una altra cosa. Home, jo espero que qui llegeixi aquest llibre no l'oblidi, que almenys hi hagi 2, 3, 4 relats que es quedin amb ells, no? Són 13 relats, al final un o altre acaba connectant amb el lector, entenc jo. A mi ja et dic, així de saque 4 o 5 són els que recordaré segur. Doncs mira, si te quedes amb això i tu també, ja està, és feina feta, està bé. Doncs per acabar, preguntar-te la típica pregunta de què més veurem teu, o sigui, què està a punt de sortir o en què estàs treballant, que es pugui dir. És complicat, És complicat perquè porto diverses coses alhora, signades que sortiran, hi ha 6, però no sé exactament... 6? Sí, però estan en diverses fases, llavors no sé exactament què sortirà abans, però diré 2. Una es diu La ruptura del Cesio 133, que va d'un noi que en 1959 té la seva nòvia, torna de la mili, en el 59, aquí a Espanya, i va a dormir. I en el moment que s'aixeca, han passat 4 o 5 anys, és el dia de la seva boda, però es casa amb una amiga, no es casa amb la seva nòvia. I està com, what? I passa una sèrie de coses. En aquell dia, ja per agotament, se torna a dormir i llavors cada vegada que es dorm fa un salt en el temps, però no és que faci un salt en el temps i ell torni a viure el que... No, és que la seva vida continua i ell només és conscient de diversos dies, de diversos salts en el seu temps. Llavors les persones que estan al costat d'ell diuen... Una mica Matadero 5, això. Sí, bueno, hòstia, és que Matadero 5 va... no sé, la trobo semblant, la trobo semblant. O hi ha un còmic del Mathieu Bablet, em sembla, que es diu Los días que desaparecen. Te sona? Sí. Va una miqueta en aquesta llina. Una miqueta en aquesta llina. Sí, amb en Rao el vàrem estar comentant aquest, un company de Barcelona. Hosti, però aquell és d'Orillo, Bueno, sí, soy yo. Sí, és... Pues van a mi em va picar fora aquest, sí. Pues una cosa entre aquest i la sèrie aquesta de, com es diu, Servant, la de que treballen, que és de l'Apple TV, que treballen i quan treballen està en un tipus de vida. Recomanat, la tinc en pendents, no em dóna la vida. Pues van a aquesta ja. Aquest ha de surt per Cartem, no sé si donarà temps aquest any, és llavors això jo diria que és com a fantàstic, dintre del meu fantàstic. Sí, no, o sigui, el salt... Ell fa salts temporals, però què passa? Que la gent que li envolta li diu, però què te passa? Estàs raro. I ell, hòstia, és que no, clar, jo... Acabo d'arribar. Ara tinc 40 anys, però és que fa 2 dies en tenia 19 i encara el pensament en tinc 19. I ve un nano i li diu, papa, i diu, com que papa, quita niño. O sigui, clar, i al final jo jugo amb això i té un final, X. I l'altre és un western que ens van proposar, que aquest sortirà per Yermo, precisament amb l'Alejandro Pérez Mesa, amb el de Manila, que clar, van dir, pots fer un western i mira que sigui una miqueta atípic. I llavors a mi això ja em va dir, pues vale, molt bé. Després de 30 anys de Blueberry, aviam com ho encares. Pues mira, et diré, i que sou cinèfils, et diré que és un espagueti western, però a lo Sergio Corbucci, més Zatoichi. No. Sí. Una combinació... Llavors, és aquesta combinació. Vale. És aquesta combinació. I això sortirà, no sé si aquest any també, però són les dues coses que estan més properes. Això en còmic, després hi ha la història aquesta del segle ibèric al Japó, seran 2 tomos, seran com 200 i pico pàgines, vindrà molt d'extras, bueno, això ja serà... Si puc, vindrà acompanyada d'una novel·la meva que només explicar-ho ja es nota que ho està gaudint, saps? Serà un totxat de la història. És que ho he disfrutat moltíssim i ara està en procés, disfruto cada pàgina que m'envia, o sigui, de veritat, molt bé, molt bé. L'editor, dóna-me 10 pàgines més d'extras. Mira, han fet una cosa... Sí, perquè tots tenen extras realment, els teus treballs. Sí, i en tots m'agrada dir
com jo he arribat a escriure, no explicar la història, sinó com jo he arribat a escriure allò, el procés d'escriptura, no? I l'editor, precisament, d'aquest còmic m'ha dit una cosa molt perillosa, que és, si necessita més pàgines, fes. Xan, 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 xan. Llavors és una lluita amb els dibuixants, que el dibuixant sempre vol dibuixar menys, i jo vull fer més, perquè vull ficar això i tal. En fi, tenim aquesta lluita, però ja està mig tancat, tot i que pot tenir alguna pàgina de més. Algun assassinat pel mig, també. Amenaces de mort. I ja el de més ja no em fa una miqueta de por dir-ho i tal, perquè està en un procés molt inicial, perquè, clar, què passa amb els dibuixants? Molts estan ja acabant algun còmic o tenen algun còmic darrere, i llavors el meu següent va darrere, però el meu següent poder és que comencen a dibuixar febrer de l'any que ve. Clar. I trigaran 8 mesos o un any. O sigui, estem parlant de còmics ja que sortiran el 2028 o 3 anys vista. L'última pieza, per exemple, va trigar 3 anys. Aquest, per exemple, el van fer en 1 i mig, el d'Umbriel. Aquest em sembla que va trigar menys de 2. Cada còmic té el seu propi temps i ja quan el moment que arribi ja arribarà. Com a punt final, deixeu-me dir una cosa per als que ens vegin, per la gent que estan aquí en el directe i per qui recuperi això que estem gravant, que tots aquests còmics tenen extras, no són imprescindibles per entendre la història, però sí acompanyen i amplien el contingut. O sigui que per mi és xapó. No necessites anar amb numerets a buscar un peu de pàgina. I de fet amb coses històriques va perfecte perquè té una funció pedagògica. Sí. Exacte. Sí. Vull dir, doncs això, sobretot, ressaltar això. No ho necessites per entendre la història, però un cop has llegit la història, vas en els extras i dius hosti, encara hi ha més coses que m'estan enriquint la lectura que he fet. Per tant, per mi és l'extra que jo més gaudeixo. Jo sempre demano amb el dibuixant i amb l'editor i tal tenir una pàgina per mi, per escriure jo, ficar algun text. I és explicar això, no? com he arribat aquí. I, per exemple, amb l'última pieza parlo del cinema d'acció hongkonès dels 2000, amb un director que m'encanta, que és Johnny To i Andrew Lau, i forma part del que jo vaig arribar a fer aquí. Llavors allà m'esplaio una miqueta a parlar d'allò. I com tu dius, no té res a veure amb el còmic, pots llegir el còmic i passar dels extras, però si ho llegeixes i ho coneixes o vols tenir una miqueta més de referència, doncs no va malament. Sí. Doncs ho deixaríem aquí. Moltes gràcies, Raül Valen, per destinar-nos aquest temps a parlar de la teva trajectòria, de la teva obra i de tot el que està per venir. Gràcies, Albert, des de la Batcova, per aprofundir en els còmics. Sí, ja saps que sí. I també volem donar les gràcies a les persones que formen part de l'Aixeta de l'Idíl·lic, que és un projecte de micromecenatge i que són en Colton, en Josep Massanes, el Fran Millan, l'Alfons Mallol, en Josep Call, en Nico Díaz, en Sergi Giró, la Cristina Silvente, en Toni Cortés, en Quim Gómez i l'Anna Llisterri. Ells fan possible que anem voltant per Catalunya, per llibreries i per esdeveniments i anem acostant el fantàstic a tothom. Doncs res, moltes gràcies a tots per assistir, gràcies pels que ens esteu seguint per YouTube o per les ràdios o per iVoox i Spotify, i ens retrobem la setmana que ve perquè ara estem en ruta fent entrevistes i acostant a diferents autors i per tant més contingut, almenys fins Sant Jordi, que estarem als carrers. Moltes gràcies i que vagi bé. Gràcies a vosaltres.